podcast, ¿no? Como un podcast de lo que se habla, de lo que se comenta, de lo que se debate en el grupo, y que también haremos alguna fotografía que esperamos que no tengan problema. Marian también nos ha dicho, Marian es la sobrina de Nadia, a quien ahora sí saludamos especialmente. Gracias. Porque vamos a hablar alrededor de tu libro Somian la Pau, y es un honor para nosotras de verdad que Nadia Gulam haya aceptado pues acompañarnos en esta oportunidad. Pues nos agrada también, sobre todo fuera de agradecerle la presencia de la autora, está también su sobrina, que nos gusta mucho que nos acompañe hoy, ¿no? Y queremos agradecer también pues al espacio de la biblioteca, que es quien nos brinda como esta acogida para poder hacer este círculo de la palabra. Y de nuevo, de verdad, sabemos lo ocupada que estás, cómo te reclaman en tantas partes, y que hayas sacado el espacio pues para poder hablar con nosotros, pues es muy importante. Habíamos pensado en algún momento, Nadia, que nos sentíamos un poco, queríamos hacerlo desde el mayor respeto, pues como de verdad poder brindar una pequeña pincelada de la situación de Afganistán, ¿no? Porque nos parece como obviamente muy importante para poder hablar de tu libro, de un libro pues tan lleno de sinceridad y de vivencias, que también lo queríamos hacer con mucho respeto, porque es que hablar del contexto de un país delante de una persona de ese país pues suena un poco como osado, ¿no? Entonces no sé si nos puedes también dar como una mano, si te parece bien a ti, en darnos, lo que más nos interesa es escucharte, ¿no? Es escucharte, es compartir contigo. Nosotras somos solamente las que propiciamos que esto se dé, pero el interés obviamente está centrado en ti. Habíamos estudiado sobre Afganistán, queríamos tener un poco claro una situación tan larga, sobre todo que complejiza tanto los conflictos y lo que ocurre en los países, pero fundamentalmente queríamos empezar de pronto por ahí, que nos dieras una mano para contarnos un poco sobre la situación de Afganistán, y sobre todo como centrados en el libro, que tiene un punto de partida muy específico históricamente, ¿no? De cómo cambió tu vida también y de tu familia en lo que cuentas en tu testimonio que está aquí en el libro. Entonces, de nuevo, bienvenida y bueno, y con toda la disposición de escucharte. Muchísimas gracias por esta oportunidad, y gracias para leer Somian la Pau. Yo sé que habéis leído en catalán porque todavía no está traducido en castellano. Si queréis pues seguir con el debate en catalán o castellano, para mí ningún problema, doy en los dos. Si queréis también podemos hacer lo que es mezclar dos idiomas, catalán y castellano. A veces pues uno hablaré catalán y otros en castellano. A mí es que se me facilita más, pero yo parlo en catalán. Vale, molt bé. Te dejo un poco de mucho más. Doncs agrair-vos la vostra presència i disposició de llegir El secret del món urbà. Us faig una mica resum de l'actualitat, perquè és el que us interessa més. D'històries ja heu llegit i seguireu llegint. Situación de Afganistán ha cambiado muchísimo a partir de 2021, según la información internacional que nos llegan desde los medios de comunicaciones. Pero en realidad Afganistán hace 50 años o más que sufre de guerra. Así que cuando estaba en la ocupación de Estados Unidos, pues representaba que en Afganistán llegó democracia, que la gente después puede ir a universidades a estudiar y escuelas, todo estaban abiertas. No es verdad, estaban abiertas en las grandes ciudades como Kabul, Mazar Sharif, Herat,
grandes provincias y ciudades, pero los pueblos educación no llegó. A los pueblos pequeños no llegó y actualmente los talibanes que estamos teniendo el poder son gente que vienen de pueblos que nunca en su vida tuvieron un bolígrafo en su mano, nunca han visto la educación y siempre pues han vivido en guerra y sufrieron de guerra y por eso pues muchas veces ellos son gente muy manipulados por la gente que están haciendo guerra. Por los medios de comunicaciones, pues los talibanes cogieron poder en Afganistán en 2021, en agosto de 2021, pero la verdad es que los talibanes cogieron poder desde 2019, como que han hecho un acuerdo en países árabes, se encontraron toda la comunidad internacional, los presidentes de Europa y también de Estados Unidos para hacer un encuentro que le anominaron este encuentro reconciliación, pero la verdad es vender Afganistán y darle a mano de los países árabes. Los países árabes pues cuando cogieron Afganistán han dicho vale, pues nosotros abrimos una oficina por los talibanes aquí en Doha y luego después de Doha Estados Unidos lo único que pidieron era nosotros cobramos nuestro porcentaje, todo lo que sacáis de Afganistán pues nosotros cobramos lo que es, pero en realidad no les importa las mujeres afganas, ni niñas afganas, ni educación, ni nada. Para que entendáis un poco, pues cuando en 2001, cuando los americanos decidieron entrar en Afganistán, pues ¿qué han hecho históricamente? ¿Qué excusa usaron para entrar en Afganistán? Pues han dicho, vamos a Afganistán porque las mujeres afganas no tienen la libertad, los talibanes están oprimiendo a las mujeres, no hay educación, no hay posibilidad de formación. Y una vez estar en Afganistán, después de 20 años nos dejan a mismo mano de los talibanes y se van como si ahora ya no haya mujeres y no hay necesidades de las mujeres, ni educación, ni nada. ¿Qué pasa? Que ese sufrimiento es continuo. Ahora toda la gente que no tuvieron educación de pueblos bajaron a ciudades, las personas que tuvieron oportunidad de educación se huyeron, se refugiaron y o están cerradas allí, sufren mucho. La estrategia de Talibán también cambió mucho porque en la época de los talibanes que yo viví en Afganistán, pues ellos en esta época no había smartphone, no había teléfonos móviles, internet, WhatsApp, fotos, etc. Pero ahora los talibanes no saben escribir ni leer, pero tienen un smartphone en sus manos. Y esto hace que pues tú no puedes fácilmente seguir con tus planes o con tu vida normal. Por ejemplo, yo estoy dirigiendo la asociación Pons per la Pau, que tengo 550 mujeres y niñas en mi país, he creado 15 escuelas clandestinas, actúo en 5 provincias de mi país y no es fácil porque tenemos que encontrar estrategia para sobrevivir en el país, porque no puedes ahora tener una escuela clandestina, pero absolutamente clandestina. Tienes que hacer como, vale, es escuela profesional, las mujeres vienen, aprenden costura, aprenden a hacer cosas como jabón o tal, todo profesional, pero luego de escondida tenemos que leer libros, hacer talleres, otros talleres. Y esto, cuando yo hablo en Europa y digo que estamos trabajando clandestina, pero de esta forma es como, dice, no, estáis colaborando con ellos, no estáis clandestina. Y digo, ¿qué quieres que haga? Porque totalmente clandestinidad no puedes, porque ahora estos de smartphone te vienen y hacen una foto, aquí ha entrado 5 o 6 mujeres. ¿Y cómo le puedes justificar por qué hacen allí? Pues tienes que encontrar una excusa para poder seguir trabajando. Como que habéis leído en el Soñar la Pau o quizás algún otro libro mío también habéis leído, seguramente que tenéis muchas preguntas.
A mí me gustaría que tengamos como un encuentro de preguntas, comentarios, porque yo tengo muchas cosas para contaros. Yo he vivido en guerra. La vida de guerra es muy largo y vida de hospital aún más. Yo he vivido las dos vidas, de hospital y guerra. Por tanto, si yo siento, no terminaré nunca. Me gustaría escucharos, vuestros comentarios, preguntas, hacen que yo contara exactamente las cosas que vosotros habéis esperado de saber más. Y así pues seguimos con nuestro trabajo. En el país, usted es proscrita, no grata, ¿cómo está en alguna lista negra? Jo personalment estic en totes les llistes negres, tant allà com aquí, saps? Perquè aquí jo estic enviant diners a l'Afganistan. Avui en dia, Afganistan està en llista de negres. Països té bloquejat segons totes les bancs, perquè si tu vas a un banc i dius envio diners a l'Afganistan, no et deixa. Per tant, jo estic enviant a Afganistan diners i el govern d'aquí em diuen que enviar diners a Afganistan és ajudar els talibans, perquè governen els talibans. Un estat terrorista. Clar, llavors està ajudant terroristes i talibans. Rebent diners allà, diuen, també estic a la llista negra perquè està ajudant les dones. Per tant, en dos sentits, estic fent algun crim. Allà ajudo les dones i aquí envio en un país diners que està bloquejada per tot el sentit. Però els diners els envies a les dones. Sí. No és armament. No, però segons el govern, per exemple, no em deixen fer-ho perquè segons cooperació internacional, perquè si havíeu llegit el meu primer llibre, podríeu veure que en algun moment estic molt crítica amb la cooperació internacional. Segons cooperació internacional, jo estic fent tot il·legal. Per què? Perquè segons cooperació internacional, tu has de tenir un compte bancari en el país on envies els diners. Llavors, tu, com a donant, envies diners i fas justificants i tot això, i llavors això justifiques en què han gastat aquells diners. Jo què faig? Envio avui a una dona aquests diners del meu personal o me'n vaig a una persona i li dic, sisplau, tu amb mi pots anar al Western Union o MoneyGram, que són dues companyies que poden enviar diners en efectiu. Dic, tu pots enviar a ella, llavors, si ella envia, que no és membre del Fons per la Pau, és una voluntària. Llavors, tu reps com a dona a l'Afganistan diners, però demà tu no pots rebre. Llavors, demà ella ha d'enviar a ella. I llavors, segons cooperació internacional, això no ho pots fer, perquè és la teva família, estàs enviant diners, estàs traient del compte de Fons per la Pau diners personalment com a presidenta, llavors estàs enviant diners, a qui estàs enviant? Saps? Segons cooperació internacional estic fent alguna cosa dolent, alguna cosa que no és correcta. Però què faig? Tinc dues opcions. Quedar-me com moltes persones que diuen, bueno, pues com que no podem fer res, no podem fer res. O dir, vale, estic disposada a anar a presó, jo estic disposada a morir, però abans dormir dignament i dir, vale, estic ajudant unes persones que no tenen veu, les dones silenciades, les dones que no tenen veu. És per això sovint, quan jo me'n vaig a fer una xerrada, una conferència, a vegades surto com una sensació de dir, ningú m'entén. Llavors, me recolzo molt en la literatura dels passats. Primera Guerra Mundial, Segona Guerra Mundial, expliquen, no tenia papers, no sé qui m'ha ajudat perquè no era jueu, no podia agafar per passar com el seu fill, no sé qui m'ha acollit a les meves germanes. Llavors, jo penso, però com pot ser que la humanitat passi tantes barbaritats i està repetida? Però només la diferència és que abans eren jueus, ara són refugiats. Saps? El vocabulari s'ha canviat, però la barbaritat humana s'està seguint i què has de fer? Llavors, en aquella època, també hi ha hagut gent que han ajudat. En aquesta època, gent com jo, arrisquem la nostra vida. La meva vida és constantment ple de dolor, de tristesa, de llàgrimes, cada dia, perquè treballo 16 hores diàries. 16 hores perquè
8 hores treballo com a refugiada, dona immigrant per viure en aquest país. Treballo com a educadora social en una fundació i tinc un sou d'una educadora social. Després, 8 hores més, treballo per la meva organització de forma voluntària per poder ajudar totes aquestes dones. Què em passa? Que sovint la gent em diu, Nàdia, que pots deixar la teva feina i dedica't a la teva organització, cobra de la teva organització uns diners. Llavors dic, no serà el mateix. És com si he muntat el meu xiringuito per fer el meu negoci. Llavors, què serà la diferència entre mi i una ONG que és com a les Nacions Unides, que estan a l'hotel de 5 estrelles segures i des d'allà, des de les finestres, de tant en tant miren a baix, fan projectes de cooperació per a les persones pobres. Tu què saps de la pobresa de les persones? Has passat algun dia gana? Com pots entendre la situació d'aquelles dones tan vulnerables? Llavors, per això és com... Estic constantment en aquest patiment d'amenaces, hi ha gent que no li agrada això, perquè si m'haguéssiu escoltat en les conferències que vaig molt directament sobre la indústria armament. És que el problema és aquest. Saps? És això. Vaig directament, dono les dades a totes les joves per dir que Espanya és 6è productor d'armes. Sí. Perquè, llavors, qui li agrada? Aquí a gent que estan en aquesta indústria, els agrada que una persona com jo existeixi, que vagi escola per escola, per conscienciar joves i digui, per favor, feu el que voleu, però la guerra s'acabarà quan parem de fabricar armes. Perquè les armes no són per una exposició, perquè poguessin venir a veure que bonic els ha quedat. Les armes per matar la gent. Llavors, aquestes armes que estan fabricant, l'excusa que us donen a la humanitat, perquè cada vegada la vostra silenci ha mostrat que us han manipulat de manera molt forta. Per què la guerra d'Afganistan? Guerra d'Iraq. La gent han sortit al carrer i han dit no a la guerra. La gent han fet moltes accions per dir no. Però amb la guerra d'Ucraïna ha venut una pel·lícula tan forta que tota la gent dit endavant, envia armes perquè els hi ajudem. Creu que... Estava dient amb ella quan venia això, els milions que han donat a Ucrània i els milions que han donat també a Àfrica. Aquí estem perdent amb educació, estem perdent amb sanitat. Estem perdent amb el que és social, tot el que és social ho estem perdent. Quan els joves no poden ni tindre accés a un pis ni llogar, ni lloguer. Sí. O sigui, i estem donant els diners quan tenim tanta necessitat aquí. Bueno, és que des de casa... Si fos comunista, això s'hauria resolt. Bueno, tampoc no hi crec, La condició humana comporta que estem a dues bandes, els que volem la pau i els que li va molt bé la guerra que va. Possiblement en el principi de la humanitat els que vivien a les coves el que s'havia tirat una pedra manava. Sempre hi ha hagut un... No, jo penso que tindríem que sortir tot Espanya. Sí. Jo ja soc molt catalana, molt catalanista, però ja que estic dins d'Espanya, tot Espanya tindríem que sortir al carrer. Sí. Tot Des Espanya. de que has escrit el llibre ja s'han engegat 2 guerres més. Clar. Tu has escrit el llibre demanant la pau. I Però des de són cada els pobres els que estan en la paella palmana. han sortit 2 guerres més. La guerra d'Ucraïna i ara la d'Israel. Més armes. Us dono una estratègia. Que són interessos de poder de gas que estan als despatxos que viuen a mar de net a costa de vendre armes. I només fan que parlar dels tractats de pau. L'Israel i Gaza també. Sí. També, també. I això és la seva opinió. Jo, com que no podem solucionar, diguéssim, el món, perquè és molt difícil, però no vull que perdeu l'ànims perquè jo tinc unes pautes per ser agent de pau i que ens ajuda molt seguir això perquè us explicaré les raons com ho poden fer. Avui en dia la tecnologia està manant molt, tecnologia. Llavors, la humanitat ha tingut un fill o una filla, la tecnologia, la intel·ligència artificial. Ha nascut a nosaltres, ara ha nascut. Llavors,
aquest bebè que tenim en la humanitat necessita educació per la pau. Llavors, com podem fer? Perquè jo això ho dic a les escoles, però vosaltres, com a pare, mare, avi, tieta i tal, heu de també incloure dins del vostre discurs perquè és necessari el que us dic. Tot el que tu escrius en Google, per exemple, qualsevol cosa que escrius a Google, això es fas un llibre de Mònica Bernabé. Llavors, el Google el que fa és, li fas tu buscar, portar aquesta informació a la memòria de la intel·ligència artificial, diu, a Arantxa li agrada un autor que es diu Mònica Bernabé. Llavors, a partir d'això, t'enviarà tota la informació sobre aquesta senyora. Vol dir que t'ha fitxat, sap què t'agrada, t'interessa. Llavors, si cada dia dediqueu-vos un minut del vostre dia escrivint en Google coses que estem perdent, que és bé comú, no? Escoles de qualitat d'educació està perdent, la qualitat de sanitat està perdent, la qualitat de nostra ciutat està perdent. Llavors, això posar frases positivament en el Google i escrius volem una educació amb qualitat. Si escrius, fas search i després li deixes. Fas una altra frase. Tot això va a la memòria d'intel·ligència artificial. I la intel·ligència artificial te fitxa que hi ha una persona en aquest planeta que li interessa això. I si totes les persones ho fem, pau, justícia social, educació, sanitat i tot això, llavors ell guarda. Llavors, com que els programadors, ara el que li diuen, per exemple, el plan següent és que diran a la intel·ligència artificial, li diran, ara fes-me no sé quantes militars que vagin a bombardejar Afganistan, segons la Google Map, això és la seva direcció, que vagin a bombardejar. Llavors, si la intel·ligència artificial no té formació prèvia, què farà? Doncs dirà, vale senyor, ara me'n vaig i ho faig i faré d'aquesta manera i d'aquesta manera. Si té formació de la població civil, dirà, 90% de població civil m'està demanant pau. Jo com puc destruir la humanitat perquè jo sóc fill d'aquesta humanitat? Ho fa això. Per tant, és supernecessari que poguéssim contribuir ara mateix en la tecnologia als vostres fills, nets i tot això. Per exemple, abans jo enviava un correu, escrivia, una abraçada. Ara afegeixo, salut i pau. Perquè sé que això té... És que no podem... Ara, com heu començat, us heu expressat, que davant de tantes barbaritats us esteu sentint molta impotència. Ja que estàs explicant, em sento impotent, perquè qui domina Google, qui domina totes aquestes històries. Tot per més que diguem a la intel·ligència artificial 24 milions, 1.000 milions, pau. Un d'aquells introdueix la màquina, l'enganya i tornem a tindre el mal. O sigui que en definitiva és el poder el que... No, però per mi és superimportant, per exemple, jo faig dues coses. Per exemple, l'altre dia vaig veure un nen, perquè jo ho sé que en Google li compraran algú, li compraran a la intel·ligència artificial algú i li manipula. Llavors, si fem educació, per exemple, l'altre dia hi havia un congrés que volien amb el Google Map que el Google Map s'introdueixi dins de les bombes. Per tant, abans la persona que tirava una bomba el que feia és punteria. Ara no cal. Ara des de casa seva pot dir, tu bomba ves en tal pis, en tal número i explota. Li posaran Google Map dins de les bombes i la bomba ho farà. Sí, però encara està en això. Els russos alguna vegada s'equivoquen i tiren sobre una casa com demana, però molt bé. L'actitud longitud, tot plegat i ves i se l'allà. Llavors, l'altre dia feien un congrés de tots els informàtics, programadors, perquè facin això. I un noi jove, molt jovenet, s'ha aixecat i diu, jo soc informàtic, programador,
però no em posaré mà amb això. Llavors, i al nen li han fet fora, i ell va explicar que això és contra la humanitat, que no vull destruir la humanitat. Llavors li van agafar, li van fer fora d'aquell congrés, però a mi me caien les llàgrimes d'emoció i dic, un jove informàtic va dir no. Això és un exemple que tota la humanitat, sempre ho has dit des del principi, ho has dit, a la humanitat hi ha dos, un bàndol i un altre, uns fan pau, un altre fan guerra, ho has dit, però hi ha molta gent que volem pau i ara el que hem de fer és una mica soroll de pau. Sí, porque la guerra hace mucho ruido. Sí. La guerra hace mucho ruido y entonces nos hace creer... Nadia, però aquest noiet, potser també li pot sorticar, perquè són gent molt dolenta. Sí, jo ho sé. I se'l poden carregar. Jo ho sé, però jo vaig plorar per la seva valentia. Vaig plorar per la seva fortalesa, perquè si fos un altre, com sabent que ells són molt dolents, l'hagués callat, però ell s'ha aixecat i públicament s'ha expressat el que jo adoro i admiro a la seva valentia. Llavors, sí, us dono una altra part d'esperança perquè amb aquesta podríeu veure una altra cosa. Per exemple, a mi m'ha acollit una família d'acollida i els meus pares catalans, la meva mare catalana em diu: mira, Nàdia, no t'hem acollit perquè tu vagis pel món i donis les gràcies per nosaltres. Nosaltres t'hem acollit perquè hem volgut ajudar-te i ja està. Llavors la meva resposta és: mamà, no dono les gràcies a vosaltres, dono gràcies a la humanitat, perquè tantes mal que ho veiem, al final pensem que tots som mals i no fem gestos, o si fem en silenci perquè l'altre no sàpiga. Els dolents són molt poquets, però fan molt de soroll, fan molt de pudor. La gent bona s'estan ajudant, estan donant cop de mà, però que amb aquella expressió religiosa que la mà esquerra no enteri per mà dreta. Deixeu aquesta expressió. Si heu deixat moltes coses de religió, doncs això també. Ara, que tot el món enteri les vostres pràctiques bones. Perquè aquestes pràctiques bones, si feu debats sobre els drets humans, doncs que això sigui visible. Si sou per a favor de pau i no voleu enviar armes a Ucraïna, doncs expresseu explícitament, sense por de ningú. Perquè d'això, a poc, la humanitat veurà que hi ha molta gent. Ara si jo dic, poso la mà a foc, anem al carrer i preguntem, fem una enquesta i preguntem a la gent si ets a favor de pau o guerra. I majoria em diran pau. Però si li preguntem la segona cosa, què fas per la pau? I diu, és que no puc fer res. No puc fer res, llavors sí que pots fer res. Parlar de pau i conscienciar i... Només tenim que veure l'ONU perquè diuen una directiva per la climatització que no es contamini, tothom es ratifica. Però després Xina, Estats Units i Espanya i els altres països ho incompleixen tot. Sí. Llavors és per... I qui diu això parlo de les guerres i parlo de tot. I és un òrgan pragmàtic, no promociona els bons afers, com tu dius, no promociona. Però intentem-ho des de població civil. Però no ens hem d'encomanar d'ells, ens hem de... Ja, però jo no ho he vist. Ens ha donat... Però ella està dient que la gent diria un 90% de guerra. Sí, ens encomanem del que està dient ella, però que tenim com les mans lligades. No tant. No creo. Perquè si no poguéssim fer O coses... si l'ONU no pot fer, té més poder que jo, l'ONU. Mira, l'ONU, us parlo d'ONU. ONU és una organització que li han creat per portar pau al món, no està funcionant. Llavors, què fem amb l'ONU? Hem de fer 9 ONUs. I això és com la gent diuen, l'ONU és creat per els homes. Els homes han decidit crear un ONU pensant, confiant que aquest portarà i acabarà amb les guerres. No funciona, doncs canviem. Per què ens hem de recolzar amb una cosa que no funciona? Perquè ratifiquen tots i després incompleixen tots. Si hi ha 7 o 8 països que són els fundadors que tenen dret a veto, no farem res. Els altres 140... Qui li diu algú a Xina o als Estats Units perquè no compleix?
és que la població civil tenim molt de poder, però no utilitzem el nostre poder. Això sempre ho he dit jo. I la població civil tenim molt de poder, però no utilitzem el nostre poder. No parlo per parlar. El poder no està en els poders polítics que mà, o que només en les persones de base, com vostè. Del base, el poder està a les nostres mans. Per exemple, jo, el meu poder és de dir, jo com a Nàdia Gulam, què puc fer? Per tot allò que he patit, doncs que no pateixin altres refugiats. Els hi protegeixo i estic al seu costat. Vostè ha fet dues coses. Vostè, a través dels Ponts per la Pau, la seva relació, aquesta dedicació, està fent molt pel seu país. Diguem, d'això, en veu baixa, però ho noten. Però aquí nosaltres, si un dia hem de sortir al carrer per manifestar la pau, potser serem 100.000 persones que anirem a la Diagonal a fer culto. Però una per una... No, tot junt. Per exemple, és que si tu veus que la meva acció de Ponts per la Pau, jo a vegades que quan dic a gent riuen i diuen Nàdia, ets massa optimista. Jo dic, Ponts per la Pau és el futur ONU. Jo vull que Ponts per la Pau sigui l'ONU i deixem la gent confiar en l'ONU. Llavors, què passa? Que llavors això no es pot fer sol. I necessites unes persones que confien en tu. Tu confies en mi, amb les meves accions. Dóna'm suport. Saps? Dóna'm suport. Parla de mi. Llavors, són coses que això fa suma. Demana-ho, si no m'ho fa saber. Mira que t'he demanat en cada capítol. En cada capítol no demano. No, sí, però tinc que entrar a internet, buscar Ponts per la Pau. Clar, hi ha una part que fa ella, però una part l'has de fer tu també. Hi ha d'haver-hi, no? Hi ha d'haver-hi per part de tots. Jo us he explicat en detalls els meus sentiments. Ara què necessito? El vostre suport. Ara és com t'he portat i dir, això és el que em passa. Què pots fer tu? Llavors, tu segons les teves possibilitats, perquè us han explicat malament la solidaritat. Bueno, a mi també m'han explicat, perquè jo vaig fer el màster de Drets Humans. Llavors a mi m'han explicat, m'han fet estudiar totes les religions. Em van dir que la religió musulmana és la que incompleix més drets humans. Sí. Perquè aconsella que se li caigui a la dona quan s'equivoca o desobeix, etc. Llavors jo pregunto, això és cert? O a mi em van ficar un bolo allà a la facultat? Això t'ho van dir a la facultat? La facultat de feia, La catòlica també ho feia. Sí. Estem parlant dels països, estem parlant d'Afganistan, no? Però Barcelona estava bé. Ja ho sé, i moltes religions s'equivoquen. Estem parlant més que una religió, o diguem una cultura. No, permítame te explico. Perdón, y una cosa, no, solo como un paréntesis. Nosotras también muchas somos, pues estudiamos derechos humanos. Nunca había oído una cosa así. Nunca había oído que tuvieran el atrevimiento. Lo que de Bueno, cada uno pues la cultura musulmana, sí, clar. Espera. Sí, no, lo que... Gràcies per rebre la informació i voler contrastar-ho. Perquè Quins exemples pràctics? Jo vaig treballar als jutjats de Vilafranca del Penedès i de cada 6 violències domèstiques, 5 eren famílies musulmanes i una era espanyola. A veure, això és molt important, que gràcies, perquè quan rebem una informació, sempre jo dic, contrastar informació ens ajuda a analitzar-ho, no quedar-nos en la mateixa informació. Si tu haguessis quedat amb aquesta idea, llavors és com problema teu. Però si expresses, dius, mira, m'han explicat això, no sé si és veritat o mentida, llavors això fa que la teva capacitat d'anàlisi i reflexió anirà creixent. Ara jo t'explico la meva versió. Llavors, tu analitzes dues informacions i quedes amb el que vols quedar-te. D'acord? Què passa? Com ella ha dit, a totes les religions han tingut problemes, però en la religió musulmana, actualment, en tots els països musulmans, l'islam és de 500 anys abans. Llavors, l'actualitat, la humanitat ha avançat en tots els sentits, però no volen que l'islam avanci. Per què no volen que l'islam avanci? Perquè les persones que volen dominar, que volen dominar el nom de religió, utilitzar el nom del Déu com han fet els capellans i tal, llavors ells què fan? Que no volen que l'islam actualitzi.
i d'aquesta manera, si no actualitza, llavors tots queda contra els drets humans. Totes les coses que ho fan. Islam de veritat, que no sigui interpretada per aquestes dominats imams i persones religioses. Islam de veritat és una religió molt respectuosa i ple d'amor i bondat. Però, en contrari, els que estan interpretant Islam, tot el que estan dient és contrari. T'ho explico perquè, per exemple, heu sentit que diuen que sempre han dit que les dones en religió musulmana s'estan passant molt malament, molt malament, molt malament? És veritat o no? Abans que Muhammad, el nostre profeta, sigui profeta, abans d'això, a l'Aràbia Saudí, quan naixia una nena, l'enterraven directament, abans que ell sigui profeta. L'enterraven directament pel fet que era una nena. Per què ho feien això? Perquè en aquella època una dona només portava un sostén, un calçotet, feia dansa de ventre mentre els homes en les places bevien alcohol i posaven grupal d'aquesta dona. Llavors, i els mateixos homes que abusaven d'aquella pobra dona, llavors volien que no tinguessin ells filles perquè a la seva filla no li passi el mateix. Llavors que quan naixia una filla l'enterrem perquè ningú s'enteri, perquè jo no vull que amb la meva filla, el que jo estic fent amb la dona de l'altra, que facin amb la meva filla. Saps? Llavors què ha passat? Que va aparèixer Muhammad. Quan ha aparegut Muhammad va dir: escolteu, tapeu-vos, va dir a les dones, tapeu-vos, va dir als homes, pareu de prendre alcohol. Llavors va dir, respecteu-vos, saps? I llavors què va passar? Que en aquell moment era molt necessari les normes que ell posava. Però aquell tapar-vos, en aquest món que ara estic vivint entre vosaltres, no em serveix. Aquell tapar-vos, si me'n vaig a l'Afganistan, ho faré perquè sé que tapar-me guanyaré respecte. Si no em tapo, em veuen com una dona fresca que pot anar a qualsevol home amb mi al llit. Això és una cultura que fa centenars d'anys que s'arrela. Clar. Llavors, és com no avancem perquè no volen que avanci, perquè no volen que una dona aprengui. No interessa. Perquè les famílies musulmanes a Vilafranca és la que té més violència domèstica. Sí. Jo ho he vist això, no m'ho invento. Però el que passa... La cultura que li han donat és que els interessa que la dona no faci res. Perquè aquesta... Perquè a Vilafranca, a Barcelona, hi ha dones que han arribat, que encara no han sortit al carrer, que està amb la llum encesa, està dins de la seva casa, dia i nit, perquè encara no han vist una altra realitat que estan oprimits. I això no és únicament culpa d'aquell home que li ha portat aquí tot això, perquè el nostre sistema no funciona. El sistema d'aquí no funciona en respecte de respectar la violència domèstica. Si una dona, per exemple, una dona pakistanesa diu prou violència, surto d'aquest cicle, no em vaig a buscar suport, llavors dins del sistema no encaixa. No encaixa perquè a la seva família l'he rebutjat totalment, perquè si han dit tu surt, llavors per vosaltres ja ella no és una dona, és una pakistanesa, i ella no és una pakistanesa perquè la seva família no l'accepten, i ella queda sola i encara pitjor que del que estava. Jo estic en contacte amb moltes dones maltratades, moltes, i s'han tornat amb el maltratador després de 2 anys i viure en un centre d'acollida. És la cultura que hi ha en aquests països. I totes les religions s'equivoquen i cometen errors, estic d'acord, però tots els països musulmans, hindús, xinos, tots volen vindre als països cristians d'Europa. Això és la realitat. La realitat és aquesta. No és així, no és així. No, és el teu mirada, però no és així. Ara t'ho explicaré amb dades, no amb les meves invents. Jo t'ho explicaré amb dades i t'he de deixar buscar la que t'ho dic, i si no és perquè sigui invent. Segons l'ACNUR, que és una de les agències de Nacions Unides, ara mateix, al 2023, 110 milions de persones refugiats en el món, comptades. Jo soc de refugiades no comptades,
comptades, 110 milions de persones, que vol dir més que doble població espanyola, de refugiats al món. Llavors, si et pregunto on van els refugiats, aquests 110 milions de persones, on busquen refugi? Digue'm on busquen refugi. Aquests 110 milions de persones que t'he dit que són refugiats, on van? Quins països busquen refugi? En el món en general. Segons la teva mirada abans... Els de Gaza van intentar entrar a Egipte i no els van deixar. Buscant el món occidental. Però, mira, món occidental, si aneu al carrer, us diran, aquests 110 milions de persones venen a Europa, venen països rics, venen al món occidental, venen a països desenvolupats. Mentida, entreu a l'ACNUR, allà, segons les dades, 75% queden dins del seu país o el país al costat. Cada dia a Canàries arriba un caiac amb 200 o 300. Clar, 25% és de totes les... Jo no m'alegro, m'entristeix això. Sí, però 25%, perquè les barbaritats que estan passant en el món, 25% arriben a Europa, o Estats Units o Canadà. 25% són dades que estan al club. No, Estats Units i Canadà també són protestants, Saps? també són cristians, de certa manera, no? Llavors... Són països cristians com Europa. Tenen el 25%, clar, Europa, si ho mirem, és petita. És que Europa és petita. Clar, I està deshabitada. I està deshabitada. I l'altre 75%? Altre 75% dins del seu país o els països al costat? Els països al costat perquè no poden. Sí, no poden sortir. Llavors, la majoria de refugiats afganesos estan en Iran i Pakistan. La majoria de refugiats de Síria estan en Turquia, en Jordània. La majoria de refugiats d'Ucraïna estan en Polònia, Bielorússia. La majoria de refugiats de Sud-amèrica estan en països al costat, al voltant. La mayoría de las personas colombianas, yo soy colombiana, que están salvando su vida de una guerra que tiene más de 60 años, están en Venezuela, en Ecuador, en Perú. Sí. Solamente un 10% llega a otros países más lejanos, Sí. porque también el que huye tiene muy pocas posibilidades de tomar un avión. Tenen pocs recursos. Llegas hasta donde llegas, o sea, el problema del refugio y del exilio en el mundo afecta fundamentalmente a los países vecinos, que son iguales de pobres del país de donde se va. Entonces, lograr el sueño europeo es para una mínima, y yo sí siento, escuchando con todo el respeto, que los discursos de odio van calando mucho, que los discursos de desprecio, de odio, porque el segundo lugar después de los países musulmanes, de las personas de cultura musulmana en el tema de la violencia, el segundo lugar los tenemos los latinoamericanos, ¿no? Y eso que logramos que por lo menos en las noticias de los periódicos ya no aparezca la nacionalidad del agresor, porque eso era antes algo, la principal titular de un periódico era ecuatoriano mata a su mujer, ¿no? Colombiano golpea no sé qué. Eso se ha logrado porque es una forma muy xenófoba de tratar a las personas, porque cuando es un español nadie pone español golpea a su esposa. Sí que lo anuncian en Valencia cuando mataba a alguien, ha salido por las noticias un montón de veces, sí que lo anuncian, sí que lo anuncian, cuando son su mayoría, eso también. Quan és un emigrant surt més. Siguin realistes, quan surt un emigrant surt més, emigrant a matar. Sí, claro. Sí que surt, però surt poc. No es lo principal de la noticia, ¿no? Como... Bueno, me interesa mucho el tema de las religiones, pero mucho, aunque todas creo que se crean con mucho apoyo, cuando se crean con mucho apoyo de las mujeres, porque supone una mejora respecto a lo que había antes. No es igual al cristianismo, que hay muchas mujeres apoyando al cristianismo, la mayoría mejoran, no digo los esclavos, la gente que está un poquito bajo el control o explotada, persiguen a los nuevos creadores de religiones porque hablan bien y ellos se sienten, ellos o ellos se sienten, y la mayoría con Jesucristo hay muchas mujeres que están siguiendo, y en Roma son las mujeres, y Constantino es por su madre Elena quien se hace cristiano, con lo cual hay una mejora social, legal, y por tanto suele haber muchas mujeres porque implican una mejora respecto a la anterior. No es igual a que sea, no suele
todo esto. Sí, mi madre te lo acompañaba y se decía, muy bien, voy a misa, pero todo esto es que realizan la misa no me fío de ninguno. O sea, los intérpretes de las religiones son de poco fiar y cuanto más alto están, de menos fiar, la mayoría. Entonces mi madre siempre me alfredo y decía, no me fío de ninguno de estos. Però és un dels pobles, perquè no, però digamos... Quan érem nosaltres vostès, jo encara més, tenies que anar als diumenges a missa, no vas als diumenges a missa al barri Castella, no han anat a missa. Les misses de 9 a 10, sempre estaven plenes. Ara, aquí hi ha una missa a les 10 el diumenge i vés a saber què més. I quan hi entres, si al matí hi entro, doncs hi ha 50 persones, la majoria de 60 anys, alguns joves, però s'ha acabat. Doncs llavors, les cultures, la forma que estem vivint i allò, ha anat també canviant menys en aquest lloc. Bien, me gustaría, por favor, seguir. Però missa per obligació, perquè teníem un dictador. Ja estem parlant. ¿Qué pasa ya? ¿Qué va a pasar ya? El dictador... Si hace 40 años aquí nos hacían lo mismo. Clar, potser no tanta barbària, perquè era més dissimulat, però Déu-n'hi-do també, Déu-n'hi-do també. Quería acabar diciendo que cuanto más alto está, la gran mayoría están dando el apoyo al que manda y al que manda le da el apoyo y entre ellos se retroalimenta. Dejando de lado que me interesa mucho el tema de teología, muchísimo. He leído bastante y cuando iba a casa de mis suegros tenían la Biblia y la Torá dice que cuando tengas problemas económicos puedes vender a tus hermanas. Yo ahora mismo paso unos problemas económicos que a lo mejor me pongo a vender a mis hermanas. Y es lo que dice la Torá. O sea que, por favor, las religiones son bastante, todas ellas, aunque yo creo que en aquel momento que se crean puede ser que haya una mejora. En aquel momento, visto con la perspectiva actual, hemos cambiado y no es lo mismo las mujeres y el cristianismo nuestro que el que había hace 60 años, que te obligaban a ir a misa. Te obligaban y en la escuela de niñas se hacían muchas cosas. Bueno, y no hace tanto las mujeres estaban a la derecha del cura y los hombres a la izquierda. No estamos hablando de hace tanto tiempo, pero me gustaría, a mí el tema de la religión me encantaría estar, me gusta muchísimo, pero te importaría, yo no sé exactamente, yo me he criado en un pueblo rural y había mucha violencia hacia las mujeres y todos los que habían, todos eran autóctonos, todos. No había ni uno de fuera porque precisamente de aquel pueblo íbamos a otros sitios. Con lo cual, la de violencia que se había antes, y acabo en este tema, alcoholismo y de juego, todo hemos escuchado a nuestros abuelos, la de dinero, alcoholismo y violencia que había. Todo hemos escuchado a nuestro abuelo o a nuestras abuelas. Por suerte estamos avanzando en este país desde los años 80. Las mujeres han entrado en el mundo laboral, ha habido un cambio generacional muy importante, pero no hace tanto, por favor, que estamos en un ambiente bastante complejo y con poca libertad. Y la Cataluña interior es mucha Cataluña interior, cuidado, que la Cataluña litoral es otro mundo. Yo no he nacido fuera de aquí y que son dos mundos muy diferentes. Me gustaría un poquitín centrarme. Yo es que no sé nada de Afganistán. Todo lo que sé es que siempre hay amapolas, siempre se noticia porque hay amapolas, o sea, droga, la venta de la droga solamente, no escucho nada, que matan a mucha gente y ya está. Pero en Afganistán las únicas noticias que se llegan a ver son estas, no sabemos nada de nada. Yo no sé nada, tengo un cierto interés. Y sobre el tema de qué podemos hacer nosotros, pues no lo sé, pero algo se puede hacer. Por ejemplo, pues el Julian Assange, para alguien que hace algo positivo para la humanidad, nadie de nosotros nos movemos para dar el apoyo, nadie de nosotros. O para el Falciani, la lista Falciani que delata a mucha gente que se está enriqueciendo, nadie de nosotros hacemos nada. O cuando sale una mujer o un hombre iraní o donde Dios quiera que sea, nadie de nosotros, que nos llega a las páginas de Amnistía Internacional, ninguno de nosotros tampoco escribimos, no digo de vosotros, por favor, de nosotros. Estamos muy cómodos todos, tenemos muchas comodidades y todos estamos muy cómodos. No hacemos casi ningún... I parleu-me una mica doncs, sobre la lectura del llibre que us ha provocat i quines sensacions, algun capítol, alguna cosa. Sus familiares de Salamanca encara estan a Salamanca. No, mira, una és aquí. Sí, una és aquí.
ja els hi vaig poder portar, ara fa un any que estan aquí. També hi ha moltes dificultats aquí perquè, clar, li porto a padronar a l'Ajuntament i em diuen dona'm el seu libreta de família. I dic, és refugiada, no té libreta de família. Y em diu, nena, si cuando salís de vuestro país tenéis que coger vuestros documentos, ¿no? Es que plorava l'Ajuntament i pensava... Jo també, Hi ha molta ignorància. I de passada les administracions facin el programa que et diuen, no et pots passar. O sigui, entenc, però el que no entenc és aquesta dona que digui nena que has de sortir amb els papers, si és que surts d'amagat. Sí, perquè és com... Jo abans, quan vaig publicar el meu primer llibre, El secret del mot urbà, quan la gent em preguntava, Nàdia, què és molt important per tu? Jo deia, educació, educació, educació. Però a mesura que vaig formar-me aquí, estudiat, he canviat el meu discurs. Ara si algú me pregunta, Nàdia, què és molt important per tu? Dic educació amb valors. Sense valors no té cap sentit. Què fem si és molt bon enginyer, bon doctor, bon professional i després al nivell humà no se pot ficar en el pell d'una altra persona un minut? Saps? No té sensibilitat humana. Llavors què fem? Llavors és com... Ara he canviat. Per què? Perquè moltes vegades quan ara vaig entrar en el sistema, dins del sistema, hem de canviar moltes coses perquè la definició de persona refugiada tothom ho sap. Qualsevol persona que fuig del seu país per guerra, qualsevol altre tipus de violència, pel seu color de pell, raça, religió, cohesió de gènere, orientació sexual, pot anar a un altre país, demanar auxili i refugi. Però, a l'hora de veritat, quan tu veus, una rei negra o així tal, i tu no saps que aquesta persona, per què està allà i què ha passat. Llavors és com, ara hem de deixar enrere totes aquestes fronteres que ens han creat, totes aquestes races que ens han creat, religió que ens han creat, i tornéssim a la nostra base, que és la humanitat. I dins de la ser humà, com vull que a mi me tracti? Llavors, així tractar una altra persona. Això és ser agent de pau. T'anava a preguntar que amb aquest problema que t'has trobat que demanen els papers i et contesten d'aquesta manera, però et trobaràs amb gent que t'ajudarà, no? I que te farà els papers i dirà, mira... Jo he ajudat a molta gent. Sí. Jo he ajudat a molta gent. Molt bé. I he sortit a les 5 de la tarda per ajudar. N'hi ha que m'ho han agraït i aniran, que són molt desagraïts també. Clar. No mateix et dic una cosa que l'altra. Sí. I he ajudat molta gent a agafar la nacionalitat perquè molts no sabien llegir, escriure i els ajudava una miqueta com podia. Ara no ho podria fer perquè ara tenen que estudiar i posar polvo. A mi m'ho passa mateix perquè en el món, la meva mare afganesa és analfabeta, però és gran filòsofa de la meva vida. Sempre em deia que, Nàdia, un país és com un bosc. Dins del bosc trobes plantes medicinals i plantes verinoses. Depèn de tu en què planta te relaciones. Com has dit, has ajudat a molta gent i has trobat algun desagraïts, algun maleducats, alguna persona que no ha valorat el que tu has fet, saps? Perquè el nostre temps val. Llavors hi ha altres que valoren. Llavors, amb això no podem dir, com que són desagraïts, no podem fer, i tu fes el teu gest. És com a mi m'ha passat. A mi m'ha passat que moltes persones m'han pres el pèl, que no podeu ni imaginar. El dolor que m'han provocat, les llàgrimes que han provocat. Però això no m'ha frenat de ser Nàdia. Cada vegada que me'n poso el cap al coixí, dormo dignament, perquè no he fet mal a ningú, he fet la meva feina. Si l'altre ha atès, si no, algun dia em trobarà a faltar. Sí. Preguntaves del llibre que m'ha encantat tot el llibre per tot el que he après i per tot el que m'has donat. Però el de la teva mare, a mi m'ha arribat molt al fons, de la saviesa, de com has sabut entendre't i ajudar i tirar endavant i cuidar per la filla ni que se n'enriguessi, com era aquesta força, això, mira, que ara se me posen els preguntes. La meva mare a perquè com es pot treure tanta cosa en una situació així. És el que ha dit ella abans, ha dit enginyer,
Sí, Aquesta lluita contínua. Perquè una cosa és, en el llibre Contes que em van curar, en una frase dic que el coneixement aprens amb el cap, però la saviesa de cor. I la meva mare era sàvia del cor, no del cap. Llavors ha sigut avui estava amb una dona afganesa, a l'edat de la meva mare, que li estic ajudant perquè és una dona viuda amb una seva filla, estic fent tot possible perquè el món li està posant totes les barreres i jo estic allà com per protegir-la, saps? I avui estava a casa meva cuinant perquè no té lloc per tenir menjar. Llavors, i quan li mirava, me recordava de la meva mare, perquè la meva mare afganesa, i ella, aquesta senyora avui, em deia, Nàdia, no sé per què he vingut, si estic tan malament aquí, potser que tenia que quedar-me allà. Llavors m'ha recordat la frase de la meva mare, filla, salva les joves. Perquè salva les joves, perquè si jo vinc, què faràs amb mi? M'entens? Què faràs amb mi? Perquè ella sempre m'ha dit, clar, si quan era jove no m'has pogut portar, ara portar-me en cadira de rodes allà, què faré? Saps? Com viure? Les joves tenen un recorregut Sí, de vida. mira, una jove. Y tienen más peligro. Clar. Y están más expuestas a Clar, llavors és com... Ara jo, dies i nits, parlo amb ella, li dic, sisplau, no és perquè facis pels altres, és com... insisteixo molt amb el coneixement, amb l'educació i tot això, perquè per mi aquest sacrifici que ha fet la meva mare, aquest sacrifici que ha fet tantes dones, perquè ella, ara, com a equació moral, ha de brillar perquè la seva brillor ajudarà a tantes dones que estan allà, que han quedat en el foscor. Com que jo, en el Somiant la Pau, dic, les estrelles del meu país ha sortit, però intentarem brillar sobre la nostra terra, encara que sigui de distància. Jo vull que aquest brillor segueixi en la terra. Jo el capítol sobre la mare és molt emotiu, m'ha agradat molt per el motiu que és, i jo anem molta pressa en la vida i a vegades no ens separem, vaig dir una cosa lletja, jo no hagués agafat el teu llibre, estic molt content d'estar aquí perquè portem un món de tanta pressa que no arribem a veure coses importants i el llibre m'ha agradat moltíssim. Al principi m'ha provocat la meitat molta angoixa perquè el que intenta és sobreviure com sigui. És sobreviure amb totes les dificultats del món. Sí, és que és angoixant, encara estic en aquesta situació. Vosaltres l'heu llegit el que m'ha passat en 2021, però és com el meu dia a dia. Per exemple, avui ella, en el camí que jo conduïa per venir aquí, i ella em diu tiet, no tieta. perquè jo molts anys vaig ser home de casa i els infants han sentit de la meva mare que té un fill, que el seu fill està en Espanya. Llavors tots els nens que han crescut tenien un tiet que estava fora, però no tenien una tieta. Aquesta cosa també m'ha impressionat molt, que des de tan petita vas decidir disfressar-te de nen per poder treballar això. És molt fort, perquè eres molt petita. Llavors, i ella en el camí em deia, tiet, però estàs nerviosa, però per què te passa? I dic, jo estic enfadada de mi mateixa, i em diu, però per què? Dic, és que jo faig tantes... A mi tinc una veïna que es diu Carme, i la Carme em diu, Nàdia, tu no ets Déu! Saps? Para ja! Llavors jo ho sé, jo no... Però és que no puc. Quan jo veig les persones que estan patint, no puc dir, és que a mi no m'afecta això. La meva jefa em diu que sóc un canal, que rebo tot això, llavors li transformo en una cosa, no tinc ràbia contra ningú, no enfado ni res, l'única cosa és que cada dia dic, això és el que passa, i va, que entre tots posem la nostra granet de sorra perquè el camí sigui lleuger, perquè el mort tard o d'hora ens vindrà. Qui quedarà a viure tota la vida eternament? Tard o d'hora morim, però per què no hem de morir deixant el nostre llegat d'amor i estimació com ha deixat la meva mare a mi? Perquè jo, on vagi, no sé si li podré fer l'última abraçada a la meva vida o no, saps? No podré si despedir-me d'ella o no, perquè cada vegada és més gran i el temps està passant i la meva situació del meu país xongo i no puc anar. Però
jo dic, mama, on estigui, tu estaràs viva, perquè a qualsevol llibre meu que llegiu hi ha dedicatòria a la meva mare, segur. I a qualsevol conferència que faci parlo dels papes catalans, cito el pap mare afganesa. És com aquestes persones han deixat el seu llegat dins del meu cor i sóc exemple. El papa català, a vegades quan me'n vaig a casa, s'enfada i diu, Nàdia, no et veig mai, estàs molt liada. Llavors jo li dic, papa, en algun sentit és una mica culpa teva. I em diu, per què? I dic, m'has ensenyat tant compromís social, tant compromís del veïnat, de la comunitat. Quan jo vaig arribar a Catalunya, el meu pare català era metge. I llavors feia hores extres i moltes coses. Però després, què feia? El diumenge, que és l'únic dia que ell podia dormir una miqueta més, i sentia que el papa s'ha llevat molt d'hora. I li deia, papa, però per què t'has llevat tant d'hora? Em diu, vaig a carrer Nàdia a recollir els vidres que ha caigut i tot això, perquè els nens han fet botellón i ara algun veïn o veïna sortirà i els farà mal. I li haig de recollir. Llavors jo no en tenia. En aquell moment jo no en tenia. Llavors deia, però papa, això no és la teva feina, és de l'Ajuntament, que vinguin a netejar. Llavors el meu pare em deia... Però el 99% això al revés. Clar. El 99% de l'adults seria al revés, que l'Ajuntament té que netejar-ho, perquè hem de posar guàrdia, per què no hi ha, ens queixarem això, però no tindrem d'agafar les compres. Però el papa em deia, però Nàdia, és que jo ho sé que és la feina de l'Ajuntament, però fins que l'Ajuntament ve, la meva veïna no pot quedar-se tancada a casa seva perquè vingui. Jo abans era musulmana, vaig néixer en una família musulmana i resava 5 vegades al dia. Jo no em faltava mai Ramadan, feia hores extres de Ramadan i de resar i llevava mitjanit per resar. Però ara soc musulmana gràcies a una família que no creuen en Déu, creuen en la humanitat. Els meus pares catalans ara amb la seva, diguéssim, valors humana m'han transmet que al lloc de pujar-te 5 vegades al dia, després mentir, enganyar, robar, no sé què, doncs ves a acció, ajuda a la humanitat. I s'aixecava al matí, ho feia. I ara estic per això, i que quan el papa em diu, Nàdia, no et veig, i dic, papa, això és el que m'has ensenyat. Voldria continuar, de tota manera, aprofito el que acabé de dir. Crec que el Sant Pere, el que obre la porta perquè entrin al cel, crec que deixa passar molta gent que no és cristiana, no dic que sigui anticristiana, perquè són bones persones, perquè hi ha molts cristians que no són bones persones. I el Sant Pare, jo crec que jo les persones, Sant Pere, m'he equivocat, Sant Pere crec que deixa passar molta gent que és bones persones. Sense ser cristià. En totes les religions ho creem així, saps? I per tant, jo crec que deixa passar molta gent, bones persones i molt cristians es queden a la porta. De tota manera, tu comentava, a mi el primer capítol, una mica me centro, primera unitat és sobreviure, com sobreviure. I al final me sortien les paraules soles que repetia constantment. I sortien soles i la tinc comptat per no oblidar-me, per si hi ha dolor, tristesa, incertesa, molta por, por a que demà no estiguem o te detinguin, o sigui, tot era com acabar el dia i com demà viviria, tot. I aleshores a mi aquesta primera part sí que m'ha provocat molta angoixa també, perquè me la transmeteix. La segona part és, quan m'arriba més per aquí, una mica la lluita per aconseguir que millori la gent del teu poble i per tant que tens al cap només un moment al final que el teu cap està allà, o sigui, el tens totalment ocupat, o sigui, no en cap molta més cosa que el teu país i la història. I la segona part és una mica un crit, crec jo, a la societat occidental en general, digui-li Canadà, digui-li Catalunya, per demanar una mica d'atenció envers tot aquest refugiat i aquesta situació d'Afganistan i de les dones. Una mica la hipocresia del món occidental. L'ONU no deixa de ser un centre encarcarat, rígid, que no serveix de res, que es gasta tot el diner pràcticament en càrrec i en pagar tota la llum, el gas i tot el que... És una cosa encarcarada que fa bé i en el fons de quan en quan diuen alguna cosa coherent, de quan en quan, perquè els 5 que manen ens fan perdre el temps, perquè de fet fan por. Encara que és millor que estigui que no estigui. I ja sé jo, i no fem
res perquè estem molt còmodament. Mentre que no tenen aquí, no saben la gana que es passa, a casa meva s'ha parlat, la meva àvia, la gana, i el que no passa gana, ara actualment la comunitat que tenim estem els nostres problemes i no sabem. La societat internacional, jo no sé què fa d'anar a Afganistan, que és el país que estem parlant, suposo que mentre que no facin soroll i no matin més del compte, no preocupen. Jo vull fer un apunt sobre Ucraïna. A mi el govern d'Ucraïna no m'agrada, no estic d'acord que li passi armament, però a poc que escoltem que hi ha un munt de general corrupte i que és un govern poc democràtic, jo no parlo dels aliens que no volen entrar en política d'Ucraïna, però si que dona molt diner i dona el caràcter democràtic del govern d'Ucraïna i que vol deixar el rei perquè sí que és un altre tema. Parlem d'Ucraïna perquè és un tema que interessa als mitjans de comunicació, als països que manen i que estan a Europa. Segurament la situació més pitjor que hi ha en Sudan del Sud, i no sabem res, jo tampoc. Hi ha un munt de refugiats que no tenen ni idea com estan per aquí, i algun de nosaltres no, ni jo tampoc. I és allò. A mi el que m'agrada molt un tema que a nivell personal penso és la bondat, la paraula bondat, que de fet ja l'estava comentant. A mi m'encanta, perquè jo crec que i a més la uneix a la paraula generositat, que no sé la diferència, no sé si és una qualitat diferent. Jo crec en aquesta bondat, crec que jo per alguna raó he estat fent muntons, un projecte diferent, i a tot arreu, inclús a les Ribes on vivim, hi ha molta gent bona. Jo crec que, jo no conec la quantitat de gent dolenta que hi ha al món, no ho sé pas, desconec. Però la gent bona és la majoria. No tinc ni idea, no he estudiat res ni he vist res, però jo crec que el 3, el 5 o el 7% de la gent és dolenta, però és que fa molta activitat gent dolenta, és que cada dia s'aixequen moltes ganes de fer coses dolentes. Jo no conec el món. Perquè els dolents són molt actius, llavors a les... Són disciplinats. Sí, aquell que hagi viscut en un bloc de pisos que són 30 persones, només que hi hagi 2 que volen molestar-te, jo he viscut en bloc d'aquest, aquests 2 creen l'ambient, el mal de cap, perquè aquell dia no sé què, no sé quan dia. No tinc ni idea, però en qualsevol feina que hagin estat nosaltres, si són 30 treballadors, només que hi hagi 2 o 3 que l'emboliquen, ja tenim mal de cap de parlar tota l'estona dels problemes que crea. No sé quan hi ha, jo crec que arreu del món la gent... 20% és dolent i 80% és bo. Bueno, jo no tinc ni idea, però jo penso que són pocs els dolents, però és que són gent molt activa, de veritat. Sí, perquè els bons no volen dir res, no explica. El motor de molts. Jo sí que crec en l'educació com un sistema per canviar i sí que crec en l'educació, crec en part per allà, però en part perquè crec que és l'única manera de sortir de certes maneres de viure, de costum, de fer, crec en l'educació i crec més, perquè jo l'he viscut a casa meva, en el poder d'aquestes dones analfabetes i la mare era, i per tant forçar-se que els nens i nenes estudien. És perquè estudiar implica aconseguir una llibertat econòmica i aconseguir una llibertat econòmica implica que altres persones del país vegin que hi ha un model diferent al que veuen habitualment. Jo sí que crec en l'educació i sí que crec en que aquestes dones analfabetes com la meva, que us va ajudar molt la mare, la meva germana i a mi, molt en sortir d'aquesta pobresa, fer un esforç enorme, més que els pares, en general, pares masculins, molt més. Per això jo sí que ho crec, perquè d'aquesta manera accedir a una educació hi ha alguna possibilitat de sortir d'un cercle de misèria absoluta i accedir a una altra feina i ser un model d'altre. I sí que m'agrada, me crida l'atenció algunes coses curioses, a part que el tema mare té 10 fills, suposo que és una manera ja que s'ha quedat ahí fixa. El tema de que és curiós, perquè portava la teva mare faldilla. En un moment determinat, per la que porta faldilla, sembla com si en Afganistan tota la vida hagin estat a l'època neolítica. Sí, és igual, jo no soc de Badajoz, però pensa que en Extremadura la gent nord-americana pensa que no hi ha internet. A la meva filla li pregunta si tenen internet en Espanya. La gent quan contacta amb la nord-americana. I nosaltres pensem que a Extremadura també, i per tant pensem que hi ha molt internet, però crec que hi haurà una classe mitjana baixa, que està avançada. I el que sí que m'ha cridat l'atenció és, sisplau, que defenses el burca. He entès la teva argumentació sobre un sistema que la deixem en llibertat. I també m'ha costat molt entendre, jo era molt petit, a la revolució del Khomeini, molt petit, però jo recordo que en casa ja dic que el meu pare té algunes idees polítiques perquè és de la guerra civil i va estar, jo no soc d'aquí, va estar aquí lluitant
Y por tanto, mi mamá es analfabeta, pero sí que recuerdo que parlaban d'Iran com una cosa positiva perquè el fi de la dictadura del Shah de Pèrsia era a l'arribada de tot el Ayatollah, que era algo que se veía como algo positivo. Al cabo de 4 días se ha convertido en una tragedia y un malson, ¿no? Me crida la atención de que el burka fos positiu, i acabo aquí. I he empezat la explicació. Podria dir més coses, però vull tancar. Clar, jo, el meu comentari, que és com, per exemple, allà, doncs, no sé, el vostre titular és que a l'Afganistan han tallat el cap de les maniquís de les botigues i que eren dones. Llavors, i la realitat de l'Afganistan és que hi ha famílies que estan venent la seva filla en una plaça per poder comprar menjar. La comunitat internacional diu que a l'Afganistan no hi ha possible ajuda. Com és que no hi ha possible ajuda? Per exemple, ara diuen que els talibans no volen educació. És veritat, no volen educació. No han estudiat, no saben, no valoren educació. Tothom no som per anar a la universitat a estudiar. Obre escola professional, taller de fusta, taller de sabates, taller de roba, i ja veuràs com volen. Tots deixaran les seves armes i aniran. Però no interessa que deixin les seves armes, perquè que tinguin armes, per això els estan fabricant. És un negoci. Clar. Jo la pregunta meva era, què va fer? Un incís només. Ens falta res perquè la Nàdia ens ha portat un tastet de menjar. Y que nos hicieras la introducción de lo que significa la comida en Llavors, la cultura. 5 minutets, i passem. O sigui, si tu tens aquesta pregunta, fes-la, i tu tens una altra, i ja tanquem i anem a fer un tastet. Us sembla bé? D'acord. Sí, va. Què van fer els nord-americans? Què van fer els nord-americans? No van ajudar amb res. No, els nord-americans quan van anar a l'Afganistan estaven explotant el gas, petroli, pedres precioses, coltan i tot això. Llavors van fer un balanç econòmic, el que estem explotant, els que estem invertint, perquè recordeu que la despesa militar és molts diners. I llavors els Estats Units invertien molt en la despesa militar a l'Afganistan. Després de 20 anys han fet, l'administració de Biden van fer com un balanç econòmic a veure si ens està sortant en compte Afganistan o no ens està sortint en compte. I quan van fer balanç econòmic no sortia a compte perquè pagant a la despesa militar eren molts diners. Llavors què van fer? No els hi sortia de ganes de deixar Afganistan, doncs van vendre l'Afganistan a les àrabs. I els àrabs estan ara explotant i paguen un percentatge a els Estats Units. Sí. Els nivells de família hi ha molta diferència, com així com el Colòmbia. Sí que ho sé, que hi ha molta diferència. Sí. Dels de dalt, dels del mig. On va als Estats Units va capitalisme. El capitalisme és com, els rics són molt rics que no saben què gastar, els pobres són molt pobres. No n'hi ha un classe mig. Hi ha extremitat total. Quan estava a la Unió Soviètica no feia de deixar. No, quan estava a la Unió Soviètica tenia les seves coses negatives, però algunes coses positives tenia. Perquè durant la Unió Soviètica ens han fet molt bons hospitals, saps? Ens han fet bons ponts, ens han fet bons carreteres. Als Estats Units ha vingut el nostre mateix afany, li va tapar els forats de bombes i va dir, mira, us hem tapat i ja està, però amb una pluja tots va caure una altra vegada, que no han fet del cor, perquè els soviètics, en aquest sentit, quan volien posar-se en les obres, per fer un hospital, ho feien un bon hospital. Si feien una escola, ho feien bona escola. Però als Estats Units és molt corrupció, llavors la gent del meu país, de la pobresa, també s'han convertit en corrupció, llavors tots els diners que han vingut de l'ajuda humanitària passen una altra vegada als bancs internacionals. A nosaltres, amb els fangs, ens han fet això, una mica maquillar-lo i ja, mira quina escola que us hem fet. 2 dies ja s'ha caigut tot. Les escoles de la Unió Soviètica encara no han caigut. Mira que li han tirat moltes bombes, però encara estan vius. Però fa servir? Sí. Públicament? És públicament, és que està ple de forats de les bales, però encara com que era de cement, està. Però del fang tot ha caigut. Però el dia a dia ens ho porta per aquest.
estem a temps occidental, la notícia és la notícia del dia i la immediata. Va ser primer els programes, després va ser Europa, els russos, els altres ara, que no parlem d'aquells, parlem dels àrabs i dels jueus, i dels 70.000 morts, i cada vegada que jo veig per la tele que surt un home amb una criatura i amb una sèrie de societat que els ulls no miris, perquè és que no pots, què foto? Posant en plata, Si hi ha alguna cosa que t'empenya, doncs t'hi apuntaràs, i ajudaràs, i aportaràs idees, però per això penso que no tenim un vent per fer aquestes coses que fas tu. Doncs dona'm suport una mica a mi. Ara us explicarà. L'última molt petita i ja... Per ajudar en aquesta ONG que tens tu... Ara us explicarà. Sí, tanquem. La economía circular ya la había inventado el capitalisme porque primer invertir en bombas, destruir la ciutat i després com se dice que estem en Espanya, després la gran empresa espanyola ha de reconstruir el país o en gas. És la economia circular que està inventada. És l'economia circular inventada. La meva pregunta és, si un país qualsevol, que és Afganistan, hi ha uns problemes de dret humà tan greu, quins són els països que li estan donant suport perquè pugui sortir-se d'aquesta situació? Ha d'haver-hi països que diguem-ne que donen suport al govern o a les minories que governen o polítiques o tribals o el que sigui. Quins països estan acceptant, a part dels Estats Units? Els talibans tenen A part d'Aràbia Saudita. Els talibans tenen que tindre un suport d'algú? Ara, per exemple, els talibans reben suport d'Aràbia Saudita, de Doha, Qatar, països àrabs i també dels Estats Units. Després, ara, Rússia i Xina estan intentant, diguéssim, treure el nostre coltan. Coltan és un producte que surt per telèfon mòbils, ordinadors i tot això. Llavors estan creant un altre bàndol. França, Àustria i altres països estan intentant donar suport a un fill d'un senyor de guerra perquè vagi a l'Afganistan i lluiti contra els talibans. Que suport real dels països no existeix, suport interessat existeix. Suport real és perquè, per exemple, 11 milions de refugiats afganesos a Iran, doncs gràcies a la població d'Iran, perquè si fos pel govern d'Iran els hi fusillava a tots i ja està, però població d'Iran que els hi amaga com si és la seva família, com si no sé què, i estan vivint. Gràcies a la població de Pakistan, perquè tot i que afganesos i iranis, tots els afganesos queixen molt d'Iran, queixen molt de Pakistan, jo personalment dono les gràcies perquè com que estic aquí i veig que amb poca, diguéssim, afganesos que estem, que la gent s'ho passa malament i jo penso, quan tu a casa teva de cop arriba 11 milions, què fas? Saps? I que tu mateixa no tens recursos per poder servir. Jo estic molt agraïda de la població civil, tant d'Espanya com a Afganistan, com a Pakistan, com a Iran, perquè la població d'aquest 80% que us he dit, llavors entre ells fan, vale, jo et dono això, una mica menjar, no passa res, jo et dono les meves sabates, jo et dono això, i d'així estem circulant i estem funcionant. Dels governs, ja sabeu que els governs tenen interessos diferents. Ara us introduiré una mica el pica-pica que us he preparat de menjar afganès. Us he preparat bulani. Bulani és un... Vosaltres teniu truita de patata amb cebes, nosaltres també tenim, però la nostra és diferent. Bulani és pa de pizza, pa de normal, llavors li farcim amb patates i ceba, una mica espècies, i fem com unes empanades però diferent, ja ho menjareu i ho veureu. El seu sabor us recordarà truita de patata, però no és truita de patata, es diu boloni. Després us hem fet... Boloni. Sí, boloni. Sí, després us hem fet un tipus de... Totes les carns que estan estan fent fregit en l'oli o estan a la brasa, a les cultures àrabs li diuen kebab. Nosaltres hem fet shomi kebab. Shomi kebab és un tros carn picada
amb cigrons i patates i espècies. Llavors hem fet com un tipus de croquetes per vosaltres, però per nosaltres un tipus de kebab. Ara ho tastareu, a veure, espero que us agradi. Muchas gracias. Y que era muy especial cómo reciben ustedes a quien llega a casa y el compartir la comida para casi todos los pueblos, pero para ustedes es algo que tiene un significado muy especial y por eso también queríamos como invitarte a que aprendiéramos también de lo que significa para una cultura compartir su comida. Sí, ¿no? Porque para mí es al Afganistán, porque una de las cosas que en mis conferencias sale mucho cuando sale la diferencia cultural. Digo, bueno, cuando yo llegué en Cataluña, iba a casa de una amiga o un amigo y estaba como media hora o una hora estaba hablando y hablábamos. Y luego yo le dije, ¿tienes agua? ¿Me puedes dar un vaso de agua? Sí, pues vete a coger tú misma. Y me decían, pero si vas al Afganistán, entras, no te dicen, ¿por qué has venido? O te hablarán, no. Primero, bienvenida, siéntate, y le traen té, le traen comida y todo esto. Y una vez que cuando te han hinchado, que has comido todo, y luego te dicen, ¿cómo que es que has venido a vernos? Y ahora cuéntame, ¿sabes? Es como el contrario. Pero bueno, en todas las culturas cosas son súper buenas y hay cosas que pues a mí me encanta de cultura Cataluña y la forma de comer, porque yo soy mujer de comer, me encanta comer y así que me gusta mucho pues comida de mi país. Y ahora os comparto con vosotros y vamos allí, hacemos un foto también con los libros, si os parece bien.